Molt bon dia. He participat a la videoconferència amb el president Pedro Sánchez, el president Ximo Puig, la presidenta Francina Armengol, l'endecari Nico Urkullu, l'endecari Maria Chivite, el president de la Junta, Núñez Feijóo, i els presidents de les comunitats autònomes. Ha estat una reunió llarga en la qual cadascú ha exposat la seva opinió sobre la situació de la crisi del coronavirus. El president Sánchez ha fet una intervenció semblant a la que va fer ahir en la seva compareixença de premsa i ha anunciat que proposarà al Congrés de Diputats allargar 15 dies més l'estat d'alarma. Ens sembla bé. Tot el que significa avançar en la lluita contra el coronavirus ens semblarà bé. Però tanmateix, el president Sánchez no ha resolt ni ha respost les peticions que des de Catalunya ja fa dies que li hem fet arribar. Sí que ens ha dit que estudiarà i que veuran quins sectors podrien tenir una sèrie de restriccions, especialment en temes de mobilitat. Però insisteixo, les nostres mesures, les mesures que proposem des de Catalunya, el confinament total, exceptuant els serveis assistencials, que demanem i que ja en aquests moments estan demanant molts altres territoris arreu del món, com Itàlia ahir o Londres avui, no han sigut ateses. Els he de dir, de tota manera, que sí hem sentit avui per primera vegada en la reunió de presidents autonòmics que almenys quatre presidents d'aquestes comunitats proposen també, com Catalunya, el confinament total de la població, excepte els serveis essencials. Altres aboguen per una reducció de la seva activitat econòmica i fins i tot un president, també, com nosaltres ja hem demanat des de fa dies, ha demanat el tancament dels ports i aeroports. Vull agrair-los-ho. Ho vull agrair-los-ho, sobretot perquè ens dona força, després de tantes acusacions, senzillament per voler avançar-nos en les mesures dràstiques que creiem que calen posar a terme per evitar la propagació del Covid-19. Per part nostra, cap retret, cap ni un, al seu costat, allargant la mà, fent que efectivament aquest confinament total s'autoimposi, perquè creiem, perquè així els nostres experts i els nostres científics ens ho estan dient, és absolutament necessari en aquests moments. Jo he participat en la videoconferència amb una proposta molt clara, amb tres objectius molt ben definits. En primer lloc, com deia, el confinament total excepte els serveis essencials. En segon lloc, la protecció absoluta de treballadors autònoms i de les persones més vulnerables i la reducció de l'impacte econòmic. I en tercer lloc, el reforç equitatiu, transparent i urgent del sistema de salut, sobretot pel que fa referència a les entregues dels subministraments i dels materials. Entro, doncs, a detallar cada una d'aquestes tres grans blocs que avui he exposat a la videoconferència amb els presidents. En primer lloc, aquest confinament total, excepte els serveis essencials. Des de dijous de la setmana passada, ja fa ja 10 dies que demanem el confinament total domiciliari i el tancament de les activitats que no siguin essencials. I encara, malauradament, avui tampoc no hem rebut la resposta del govern espanyol a la nostra demanda. Demanda que durant aquesta setmana hem reiterat en dues ocasions. Sabem, perquè ho diuen els millors científics, que és imprescindible aquest confinament total i que s'aturin totes les activitats laborals que no tinguin a veure amb els serveis essencials i amb la cadena de producció i distribució alimentària i farmacèutica. Sense això, la gent encara ha d'anar a treballar i s'exposa al contagi i a un risc per la seva salut i la de les persones del seu entorn. El ritme de contagi i de morts segueix creixent de manera alarmant. S'han exposat avui també en la videoconferència per part d'algunes comunitats autònomes situacions realment crítiques. Les decisions que es prenguin avui no tindran efectes reals fins d'aquí 15 dies. Per tant, no podem esperar a viure una situació pitjor per prendre mesures més contundents. Cal actuar sense esperar un desastre anunciat. Madrid ja viu una situació desesperada i vull expressar-los des d'aquí, en nom meu, del govern i de tots els ciutadans de Catalunya, la nostra més enorme solidaritat amb tota la societat madrilenya. Però Catalunya va al darrere i la resta de l'estat espanyol a continuació. Què més ens cal per decretar aquest confinament absolut de tothom a casa? No parlem de qui ha d'anar a comprar el pa, parlem dels milers de treballadors que han d'anar cada dia a la cadena de producció o a la taula de treball perquè no els donem cap seguretat jurídica per poder-se quedar a casa amb la seva família. He insistit al president Sánchez que decreti ja aquest confinament total i l'aturada de qualsevol activitat que no sigui un servei essencial, alimentari o farmacèutic.
Per tant, la supressió de l'article de la lletra C, perdoneu, de l'article 7 del Reial Decret de 14 de març i que només es permeti el desplaçament per anar a treballar a les persones que treballin en aquests serveis bàsics, insisteixo, sanitari, alimentació i essencials. Però avui també hem plantejat al president Sánchez, perquè entenem que ha d'anar tot alhora, han d'anar aquestes mesures de protecció pels treballadors, per la ciutadania en general, també acompanyades de tot un paquet d'econòmic que en aquests moments faci que ningú hagi d'estar angoixat pensant pel seu futur laboral. I per això hem avançat tota una sèrie de mesures que nosaltres creiem que són imprescindibles que ara es tingui en compte. El govern en va aprovar ja fa una setmana unes quantes i li vam donar suport, però no són suficients. Es va quedar a mig camí, pel que nosaltres entenem que han de ser unes garanties pels quals els treballadors, els autònoms, el tercer sector, tothom se senti confortablement tranquil com per poder-se quedar a casa en aquest confinament total que nosaltres els demanem. És urgent reforçar-les, aquestes mesures econòmiques, per aturar els contagis de la pandèmia i atendre totes les persones afectades. És fonamental protegir i donar confiança a tots els treballadors d'aquest país que se sentin segurs, que se sentin tranquils pel seu futur i que garantim també que l'activitat econòmica sobrevisqui en aquesta pandèmia. I quan diem mesures dràstiques, entenem que quan abans i quan més dràstiques millor, millor sortirem tots, treballadors, empresaris, autònoms, d'aquesta crisi. Per tant, em permeto també fer una breu explicació de totes les mesures que el govern de Catalunya ha plantejat al govern d'Espanya. La llei d'estabilitat pressupostària, després de que la presidenta de la Comissió Europea activés la clàusula general de salvaguarda i suspengués les regles del pacte d'estabilitat i creixement per permetre als estats per fer tot allò que sigui necessari per fer front a la pandèmia, és ara una llei que cal modificar immediatament. Els objectius d'ajustament estructural per aquest any 2020 han quedat suspesos pels estats membres i també per l'estat espanyol. Per això demanem que aquesta mesura es traslladi amb caràcter imminent a la legislació espanyola i, en conseqüència, els objectius de dèficit i els sostres de despesa de les comunitats autònomes i dels ens locals. Molt important també pels ajuntaments, molt important també que aquesta mesura s'apliqui també pels ajuntaments del nostre país. Necessitem aquest marge de maniobra per gestionar l'impacte de la pandèmia i poder prendre totes les mesures necessàries per ajudar a la ciutadania. Actualment, els límits que imposa aquesta llei d'estabilitat pressupostària és una cotilla insuportable que no s'adequa a l'escenari que vivim. Per tant, 1. Cal suspendre la regla de despesa i dels objectius de dèficit de les comunitats autònomes per al 2020 i 2021. 2. S'ha de dotar de mecanismes de finançament per a aquelles comunitats autònomes que ho requereixen. 3. És necessari suprimir la regla de despesa pels ens locals i eliminar les limitacions a l'utilització del superàvit del 2019. Unes segones mesures sobre sanitat. Necessitem més recursos. Els 2.800 milions d'euros de recursos que l'Estat es va comprometre a transferir a les comunitats autònomes per la gestió de la sanitat han de ser a fons perdut i no a compte d'un finançament de les comunitats autònomes exhaustes, ofegades, no poden assumir. Respecte a la contractació pública, demanem una flexibilització de la contractació d'urgència pels ens locals. Hem d'eliminar les limitacions existents per a la contractació de persones i serveis en els àmbits que permetin donar millor resposta als ens locals a la crisi del coronavirus. Mesures socials. Triplicar els recursos per ajuts socials atorgats a les comunitats autònomes. L'Estat hi destina 300 milions d'euros. Demanem que com a mínim es tripliqui aquesta xifra. Una altra mesura. Regular la suspensió de lloguers durant la durada dels confinaments. En la mateixa línia de donar protecció a la nostra ciutadania, que se sentin segurs quedant-se a casa, cal regular la suspensió de lloguers també de totes les persones vulnerables i dels nous vulnerables que arribaran amb els efectes de la pandèmia i de les pimes i dels autònoms més afectats per la pandèmia. Nosaltres, i perdoneu, ens hem adreçat sempre al govern espanyol explicant-los quina era la situació del teixit social, econòmic i productiu de Catalunya, que es basa en les petites empreses i que es basa també molt fonamentalment en els autònoms. Per tant, totes les mesures que hem demanat al govern espanyol han tingut sempre un especial focus en aquests dos col·lectius. I, perdó, la tercera mesura sobre mesures socials seria allargar
la impossibilitat de tallar subministraments per a persones vulnerables i ampliar els supòsits de vulnerabilitat. Sobre l'ocupació, proposem millorar la prestació pels treballadors autònoms. El criteri actual és massa restrictiu. També demanem bonificar fiscalment el manteniment de l'ocupació a través de l'impost de societats. El manteniment de llocs de treball ha de ser l'objectiu central de totes les polítiques que es prenguin en aquests moments. Una tercera proposta en aquest àmbit d'ocupació és millorar les condicions dels ERTE. Cal ampliar els supòsits de força de major per acollir-s'hi d'acord amb un confinament total de la població i percentatges superiors del sou dels treballadors coberts per l'Estat en cas que el confinament s'allargui. També en aquesta àrea de mesures que proposem per l'ocupació, insistir en agilitzar el cobrament perquè els treballadors afectats no hagin d'esperar fins al 10 de maig per cobrar les primeres prestacions. Insisteixo, hem de donar tranquil·litat i garanties a la ciutadania que es podrà quedar a casa i que ho podrà fer sense patir l'angoixa pel seu sou, per les seves hipoteques o pels seus subministraments. Una altra mesura que hem proposat, ajuts a les famílies en serveis essencials amb dependents. Itàlia ja ho ha fet, ha inclòs una prestació de 600 euros per a les famílies que hagin de treballar en serveis essencials i que necessitin contractar ajuda per atendre persones dependents. Doncs cal seguir aquest camí, que altres ja estan implantant. I finalment, en aquest paquet de mesures sobre l'ocupació, atorgar una paga compensatòria als pares i mares que s'hagin de reduir la jornada mentre duri el tancament de les escoles, tal com havia assegurat el ministre responsable de la Seguretat Social. Torno aquí a posar un exemple d'altres països del nostre entorn. Dinamarca permetrà temporalment la reducció d'hores laborals per treballador i la diferència en ingressos serà compensada amb la prestació de l'atur, o Alemanya, que facilita la possibilitat de reduir la jornada de treball. Respecte a les pimes i els autònoms, un paquet de mesures concretes. En primer lloc, la suspensió dels terminis de pagament de les retencions d'IRPF, IVA i societat i de les cotitzacions socials. També cal suspendre els terminis de pagament de deutes tributaris liquidats per l'administració. Ho han fet ja països com Itàlia, Alemanya, Regne Unit i Dinamarca. Fem-ho, nosaltres també. Una altra mesura per pimes i autònoms, millorar els mòduls per IRPF i per IVA de les empreses més petites. Una tercera mesura, moratòria de deures dels deutes bancaris de les pimes i autònoms afectats pel Covid-19. És molt important aquesta moratòria pels nostres petits empresaris. Respecte de temes de finançament, proposem tres mesures, també els hem proposat tres mesures al govern espanyol. En primer lloc, classificar les condicions d'accés a les mesures de liquiditat. Han de ser àgils. No diem que no es prenguessin unes bones determinacions, però han de ser àgils. Necessitem tota la força i tota l'acció en aquests moments. I els avals han de tenir una cobertura del 100%. També creiem que cal rebaixar de manera substancial el mínim de 100.000 euros per accedir al finançament per evitar que sigui una barrera precisament per les petites empreses. I finalment, ampliar la línia de finançament dels 200 milions d'euros per donar suport financer als sectors de transport, turisme, hostaleria, educació, cultura i oci. Han de tenir el caràcter de crèdit ampliable. Dos últims temes referents a tot aquest paquet de propostes que, insisteixo, ha d'anar tot junt, fa referència a la recerca i a les telecomunicacions. Sobre la recerca, creiem que els recursos dels 30 milions d'euros dedicats a la recerca tampoc tornen a ser suficients. Necessitem que aquesta quantitat es multiplica, jo no sé ja exactament per quin número, però s'ha de multiplicar, perquè necessitem que els nostres millors investigadors, que són excel·lents, el talent que hi ha a Catalunya i a la resta de l'Estat, es pugui posar en marxa sabent que compta amb aquestes garanties de finançament per part de l'Estat. I finalment, sobre el tema de telecomunicacions, un tema que ha sortit també i que penso que perjudica a la ciutadania. Nosaltres demanem que suprimeixi l'article 20 del Real Decret 8/2020 que suspèn la portabilitat de numeració entre companyies de telecomunicacions. És una decisió que beneficia només a tres companyies i que perjudica els consumidors en un moment en què les telecomunicacions són essencials per mantenir les xarxes entre persones i entitats. Totes aquestes mesures que els he dit, complementades amb el Real Decret que vam valorar positivament, però que creiem amb aquestes mesures que sí que oferiríem un paquet complet per garantir aquesta protecció i seguretat als nostres treballadors de tot el país, totes aquestes mesures
I ho hem proposat així i amb aquests termes, i ens tindran a nosaltres acompanyant-les, necessiten d'un gran acord de solidaritat i compromís per a tots els ciutadans. Necessitem que no només l'administració central les apliqui, que no només les comunitats autònomes i els ens locals amb aquestes mesures puguem també impulsar les polítiques que se'ns estan demanant. Necessitem també aquest compromís de país, dels nostres empresaris, emprenedors, treballadors, tercer sector i autònoms. Tots hem de signar aquest acord de solidaritat i compromís amb la ciutadania. I finalment, respecte al tercer bloc que els hi comentava, de propostes que hem fet, de propostes constructives que avui el govern de Catalunya ha fet al govern de Madrid, em referiré al punt tercer, que és el d'implementar un sistema equitatiu i transparent pels subministraments i els materials. Aquest els he de dir que ha sigut un tema que ha sortit per part de tots els presidents i presidentes de les comunitats autònomes. Tothom ha exposat la situació angoixant que es viu ara mateix als hospitals de tot Espanya, de la falta de materials. No tinc cap mena de dubte que el govern central està fent tot el possible, però la realitat és aquesta. I, per tant, totes les comunitats autònomes han posat de manifest el punt de criticitat en el qual ja hem arribat aquest cap de setmana. Per això nosaltres hem proposat al govern espanyol que dialogui amb les comunitats, que dialogui amb Catalunya i que estipuli un criteri transparent i equitatiu de repartiment dels materials de protecció sanitària, mascaretes, guants, bates, així com dels equips de tractament, dels respiradors i dels tests de diagnosi. Tan importants aquests tests de diagnosi i que totes les comunitats demanden també perquè no els ha arribat. En una situació de normalitat, cadascú, Catalunya, es proveiria del material que necessita a través del seu sistema de salut. Però som en un estat d'alarma que atribueix a l'autoritat competent unes facultats que no tenim les administracions titulars dels serveis de salut i emergències que més necessiten ara mateix aquest material. Per tant, cal que les capacitats que té ara el govern espanyol per adquirir tots aquests recursos es posin a disposició dels serveis sanitaris i assistencials que ho necessitin amb tota transparència i equitat. No convé produir situacions que puguin esdevenir greuges o que es puguin propiciar una rumorologia equivocada sobre una qüestió tan sensible que en aquests moments estan vivint tots els hospitals i centres sanitaris de tot Espanya i de Catalunya. Per això proposem que amb celeritat es doni a conèixer un criteri just, igual per tothom, del repartiment del material sanitari que necessitem amb urgència. Sense aquest material no podrem aturar el contagi i l'expansió del coronavirus. Necessitem protegir els que ens estan protegint a nosaltres. I per això, insisteixo, aquest ha estat un punt central avui de la conferència de presidents. Jo li he explicat al president Sánchez que vaig estar parlant amb 12 directors i directores dels principals hospitals del nostre país i com em comentaven que és possible que demà passat, dimecres, entrem en una situació realment d'estrès màxim, fins i tot de col·lapse del sistema sanitari. I he demanat, i els he fet la següent pregunta a tots els presidents que m'escoltaven, després també d'escoltar el panorama desolador que la presidenta de la Comunitat de Madrid ens ha exposat, i que per això he insistit en traslladar tota la meva solidaritat i tot el suport a tota la ciutat madrilenya. Els he preguntat el següent, quin sentit té que aquest cap de setmana la gent s'hagi quedat a casa i que demà dilluns milers de treballadors s'hagin de desplaçar per anar a fer treballs no essencials? Hem d'aplicar el sentit comú en qualsevol decisió que prenguem i les hem de prendre totes alhora. Hem de decidir-ho tot alhora. I serà dur i serà molt difícil i no sabem com ens en sortirem d'aquesta exactament, els efectes que pot tenir sobre l'economia. Però ara creiem que totes aquestes mesures, totes s'han de prendre alhora. I acabo. Acabo demanant que aquestes mesures es prenguin avui mateix, que es decreti aquest confinament total que només exceptuï els serveis essencials, com Catalunya i com altres comunitats autònomes han demanat al govern espanyol, les que creuen que en aquest moment som un focus de risc importantíssim. Insisteixo, no es tracta
de banderes ni de fronteres. Es tracta que allà on veiem que hi ha una situació de risc, que els nostres experts ens estan demanant que actuem, 70 investigadors i científics espanyols han demanat al govern espanyol que es tanqui Catalunya i altres comunitats autònomes. Les 13 cambres de comerç catalanes ens ho han demanat. Els 4 col·legis de metges de Catalunya ens ho han demanat i el Col·legi d'Infermeres de Catalunya també. És aquest consens de la comunitat científica la que porta el govern de Catalunya a demanar aquesta mesura. I, per tant, demanem que aquestes mesures per protegir la salut i la vida dels ciutadans s'apliquin ja. I no es tracta de fer sortir militars. Si cal, ja els demanarem ajuda. Jo vaig ser el primer a agrair als militars que ens vinguessin a ajudar a l'extinció de l'incendi de Ribera d'Ebre. I és clar que sí, si cal, els demanarem ajuda, però no per fer actuacions que finalment acaben no servir per res. La prioritat ara, la prioritat absoluta d'aquest país ara, són els serveis sanitaris, els serveis d'emergències, els materials de protecció i escoltar la veu dels experts que demanen un confinament total. He fet aquesta proposta triple avui al govern espanyol perquè no es tracta de lamentar-se, no es tracta de protestar ni de plorar, sinó que es tracta de concretar, de prendre decisions, de decisions molt difícils, de decisions valentes, però de posar-nos al capdavant d'una societat que viu una de les pitjors crisis sanitàries de les últimes dècades. I mentre esperem la decisió del govern central d'aquest confinament total i per protegir els treballadors de Catalunya, el govern de Catalunya aprovarà en les properes hores una resolució establint que en totes les empreses la distància mínima exigible entre treballadors i treballadores i persones usuàries haurà de ser d'un metre i mig de distància. Només s'exceptua d'aquestes mesures els professionals sanitaris, els professionals de serveis socials i els membres dels cossos i forces de seguretat. He donat instruccions al conseller de Treball perquè la inspecció de treball estigui atenta i vetlli pel compliment d'aquesta resolució. I acabo, finalment, ho he de fer així, expressant a totes les famílies de Catalunya que durant aquests dies han tingut algun traspàs d'algun ser estimat, el meu condol. Penso que tot el país és al vostre costat d'aquesta malaltia tan cruel i que tant despersonalitza. Per això és important que recordem també els nostres morts. I jo us envio a tots el meu condol més sincer. Moltes gràcies, molt bon dia des de Canonges i estic a la vostra disposició per les preguntes. Comencem el torn de preguntes amb Marc Navarro d'Onda Cero, que demana la resposta en castellà. Con la ampliación del estado de alarma, 15 días más, y la negativa al confinamiento que propone el Gobierno, ¿la Generalitat tiene previsto algún plan alternativo? La Generalitat está insistiendo una y otra vez, pero ya no es solo la Generalitat de Cataluña. Son 4 comunidades autónomas que hemos pedido al Gobierno este confinamiento, porque creemos que somos zonas de riesgo y que lo necesitamos para la protección de nuestra salud. El presidente Sánchez ha dicho que escucharía estas propuestas y que avanzaría soluciones en el ámbito de restricción de movilidad y de actividades. Nosotros insistiremos, hace 9 días que venimos insistiendo y de momento tomamos ya esta medida para que en todas las empresas solo se pueda ir a trabajar si se puede mantener esta distancia de 1,5 metros de seguridad. President, els grups que donen suport al seu govern han de votar al Congrés a favor de la pròrroga de l'estat d'alarma? Jo els recomano que sí, és una bona mesura. I probablement, potser, d'aquí, quan tornin a passar aquells 15 dies, potser ho hàgim de tornar a fer. Jo no m'he oposat a l'estat d'alarma. Crec que s'ha de fer aquest estat d'alarma. M'he oposat a com es va fer aquest estat d'alarma, sense haver-nos consultats als president de Catalunya, la resta de presidents d'altres comunitats autònomes. Crec que es podien haver fet les coses d'una manera molt diferent, comptant amb nosaltres, comptant amb la nostra experiència, que som els que som aquí, els que sabem què passa. És més, perdoni, jo tampoc no sé
El que sap és el director de l'Hospital Trueta o el director de la regió sanitària de Tarragona. Són ells els que en cada moment ens poden dir quin és el problema real, com solucionar-lo. Per tant, en lloc de centralitzar, nosaltres hauríem preferit altres mesures. Molt bé, però tant l'estat de setge, perdó, l'estat d'alarma, com les mesures econòmiques que s'ha de prendre el govern, nosaltres estem a favor. Qualsevol mesura que prengui el govern que signifiqui avançar, hi estarem a favor. Que compti amb nosaltres. Som aquí per ajudar i per col·laborar, no per cap altra cosa. Però si estem demanant el que demanem és perquè veiem que altres països, els nostres entorns, ho han fet i perquè els nostres experts catalans, però experts espanyols, ens ho estan demanant. Senzillament és això, fer en aquests moments el que els nostres experts, que els científics del país, si sempre hem dit que teníem els millors professionals, ara, en aquest moment crucial de la història del país, és ara quan no els hi farem cas? Doncs jo no. Pregunta de Jordi Corbalán, de Catalunya Ràdio. President Torra, el president Sánchez els ha dit si preveu com a escenari de futur el confinament total que es defensa des del govern? El president Sánchez s'ha mostrat obert a pensar-hi, s'ha mostrat obert a prendre mesures per restringir la mobilitat. Ens ha donat xifres dient, com ahir van escoltar probablement vostès en la seva compareixença, com s'havia reduït la mobilitat a molts llocs del país per ferroviari, etc. Però nosaltres insistim que no és suficient, o sigui, que no té cap sentit que ens hàgim quedat aquest cap de setmana a casa si demà hagin de sortir treballadors a treballar a les fàbriques perquè no tenen la seguretat jurídica de que si es queden a casa els pugui passar alguna cosa. Hem de fer absolutament tot el contrari. Hem de donar la màxima confiança als nostres treballadors, als autònoms, a la gent que s'ha de quedar a casa seva, de que els acompanyarem, de que els ajudarem, de que hi serem. No portar la gent a un punt d'angoixa de saber i ara jo què he de fer perquè si no vaig a la feina què em passarà, etc. Hem de donar aquesta tranquil·litat a la gent. I per tant, nosaltres creiem que tot això va d'aquest paquet complet, que han de ser aquestes mesures de confinament total, però han de ser també aquestes mesures a la danesa o a la britànica, també amb aquest pagament del 80%, de fins al 80% del sou amb una limitació de 2.500 lliures. Són aquestes les mesures que s'han de prendre ja. Pregunta de Marta Les Sales, del Nacional. Diferents membres del govern espanyol i el mateix Pedro Sánchez han mostrat el malestar amb l'exigència del govern català de confinar Catalunya. Se li ha transmès avui aquest malestar? No, no se m'ha transmès. Pregunta d'Helena García, de Ràdio 4. President, quan li ha traslladat a Sánchez el seu reclam de confinament total de Catalunya, Sánchez li ha respost? Si no, li consta que Sánchez s'ho estigui plantejant? Crec que jo ja ho he contestat. El president Sánchez ha fet una resposta global a totes les intervencions. Per cert, no ho he suggerit jo, perquè ara, si ho digués jo, ja semblaria que... Bueno, vés a saber què. No, ho ha suggerit un altre president d'una comunitat autònoma. Crec que aquest format, o li donem una mica d'ordre i les intervencions tenen un temps, o la veritat, no són massa productives. Espero que ho tinguem en compte, tot això. Però, insisteixo, el president Sánchez, finalment, ha fet una resposta a tots i quan ha arribat en aquest punt, perquè, insisteixo, no he estat jo tan sol, sinó que altres presidents d'altres comunitats autònomes doncs, li han exigit el mateix, ell ha dit que s'obria a estudiar-ho, s'obria a estudiar més restriccions de mobilitat i s'obria a estudiar restriccions d'activitat econòmica. Pregunta de Fidel Masreal, del Periódico. Hi veu algun inconvenient en l'actuació de l'exèrcit a Catalunya en aquesta crisi? Ja li he dit, si nosaltres necessitem reforços, de qui sigui, ho farem. Entre altres coses, perquè l'exèrcit espanyol, una part important, el paguem nosaltres, els catalans. Per tant, si ens han de venir a ajudar, ho demanarem. Ho vam fer-ho per l'extinció dels incendis de Ribera d'Ebre. I els ho vaig agrair. Vaig tenir ocasió de parlar amb ells personalment. Els ho vaig agrair molt. Potser vagi vostè a saber si no l'haguessin pogut sufocar, perquè era un moment molt difícil pels nostres bombers i aquesta ajuda ens va anar molt bé. Per tant, si necessitem l'exèrcit, com qualsevol cosa que necessitem, nosaltres ho farem saber. Mentrestant, els que crec per sentit comú, és que és un tema de sentit comú, els que sabem què ens està passant som nosaltres. No a 500 quilòmetres de distància. No, no, som nosaltres. I, per tant, quan tinguem aquestes emergències, amb temps ja les demanarem. Com hem fet, per exemple, ara preparar-nos per la setmana que ve,
que és una de les setmanes més dures de les que vindran, però no és la més dura, no és la més dura, perquè encara serà més dura la següent, ens hem de preparar ara per la situació d'estrès màxim del nostre sistema sanitari. Doncs hem començat a reclutar els estudiants de medicina i moltíssimes gràcies, estudiants de medicina. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Hem començat a obrir hotels i haurem de fer segurament moltes coses més. Però hi estem pensant en tots els plans de contingència. Jo també voldria dir-li a la ciutadania, jo fa dies que vaig, en una intervenció al Parlament, vaig dir que jo no veia la manera de fer política si no era explicant a la ciutadania tota la veritat i el moment en què ens trobàvem. I disculpeu-me si tinc un punt crític en les paraules que dic o de gravetat, però és que la situació és així de greu. La situació és així de greu i, per tant, jo crec que ho hem d'explicar a la ciutadania, la situació en què ens trobem, però alhora també ser capaços de transmetre un missatge de serenitat i de confiança i de fer desaparèixer aquesta angoixa. Sí, la situació és crítica, però sí, tenim les eines per poder-la resoldre i sortir-nos-en. Penso que és aquesta combinació, si em permeteu. Pregunta de Xavier Rius, de Notícies. Van badar al començament de la crisi? Senyor Rius, no sé si van badar, no sé si tot el món va badar, no sé què va passar. L'altre dia a l'Infocat un nen m'ho preguntava, com és que no van tancar vostès les fronteres quan ja això ja arribava a Europa, etc. És cert, ara ens adonem, no? Tot això com es podria haver fet? El que sí li asseguro és que nosaltres hem seguit sempre el criteri dels científics. Fins al dimarts de la setmana passada hi havia traçabilitat a Catalunya i havíem pres unes mesures. Dimarts es perd aquesta traçabilitat i és quan el govern de Catalunya el dimecres comença a prendre unes mesures extraordinàries que ens vam anticipar a altres països, penso jo, i fins i tot a l'estat espanyol, i ja el divendres ja demanàvem aquest confinament total de la població. Portem 10 dies de retard. Insisteixo, cap retret, però apliquem-ho ja, apliquem-ho ja. Montse Castany, de TV3. President, quines comunitats han reclamat també el confinament total i a quins sectors es podria restringir la mobilitat, segons Pedro Sánchez? Alguna resposta concreta del president Sánchez a les mesures econòmiques que ha reclamat, com les ajudes a autònoms i sobre el material a hospitals? Miri, sobre la segona qüestió, no, sobre la qüestió del president Sánchez, sobre mesures concretes, ens prometen que sí, que arribarà aquest material, que el material es distribuirà, però la realitat és la que viuen els nostres hospitals catalans i, per tant, estem molt, molt, molt preocupats. Això ho ha expressat tots els presidents i presidentes de les comunitats autònomes. Respecte a quines han demanat doncs, aquest confinament total, excepte serveis essencials, em permetrà també que em mogui en aquests termes generals. Crec que també aquesta reunió té un punt de confidencialitat en els quals tractem les coses i, en qualsevol cas, estic segur que els presidents d'aquestes comunitats ho faran públic, segur, perquè si ho estan demanant és perquè ells veuen que en la seva situació de les seves comunitats doncs és una situació excepcional, de risc màxim, de focus de contagi màxim i, per tant, veuen que aquesta és una solució lògica i de sentit comú. No m'imagino que ningú vulgui que hàgim de fer aquestes mesures. No, ningú, jo no les vull. Què més voldria jo que poder tornar a casa? Doncs no, ara ens hem de quedar aquí, hem de prendre aquestes mesures excepcionals i hem de donar la tranquil·litat a la gent que ho pugui fer tranquil·lament, a casa seva. Penúltima pregunta de Marcos Lamelas, del Confidencial. En aquest confinament total que demana la Generalitat, qui pagarà aquests salaris? Quin percentatge d'aquests sous està disposada a abonar la Generalitat dels seus pressupostos? Com vostè sap, malauradament, doncs, els pressupostos de la Generalitat són uns pressupostos d'una autonomia. Reconeixem-nos-ho, d'una autonomia. I que, per tant, necessitem de tot un paquet de mesures que nosaltres no podem prendre. No ho podem prendre, les ha de prendre l'estat espanyol.
Per això he insistit en fer aquests tres grans blocs, perquè hem d'anar a l'hora. És evident que jo necessito donar seguretat jurídica als nostres treballadors i sobretot als nostres empresaris perquè puguin tancar les fàbriques i tots els serveis no essencials, i alhora els hem de garantir doncs, que els seus llocs de treball no corren perill i que tindran doncs, els subsidis corresponents. A veure, si Dinamarca ha arribat a un acord, si Gran Bretanya farà un pagament de fins al 80% del sou amb un límit de 2.500 euros, per què no ho podem fer nosaltres? Per què no? Però jo no ho puc fer-ho. Jo sóc el president d'una comunitat autònoma. És així. En canvi, l'Estat és qui té aquestes prerrogatives. Per això nosaltres estem demanant tot aquest paquet. I volem ampliar, i volem que s'apliqui tot alhora, perquè si no, no té sentit. Si no, ja no és de sentit comú. I volem fer les coses amb tot el màxim sentit comú. Què vol dir? Queda't a casa, queda't tranquil, perquè pel teu futur no has de patir, perquè t'acompanyem en aquests dies i perquè quan tot això acabi necessitarem, perquè no sabem, el gegantí desastre del qual podem sortir. Ara estem parlant d'aquestes xifres, però potser la setmana que ve ja hem de tornar a parlar d'unes altres xifres. M'han passat xifres sobre els ERTOs a Catalunya i està creixent exponencialment. Gairebé 200.000 treballadors i afectats a Catalunya. Per tant, qualsevol xifra que ara puguem posar no té massa sentit, fins i tot, si em permeteu. El que ara és important és que tinguem cura de la gent. En primer lloc, dels nostres professionals sanitaris, d'emergències, dels cuidadors de les residències. Bàsic. Després de que totes les persones puguin quedar-se a casa, tranquil·les, sense angoixa, sabem que això ho resoldrem. Per això necessitem fer-ho tot alhora, amb sentit comú. I la darrera pregunta d'aquesta compareixença la formula Ivan Guerra, de l'Independiente. Li ha retret el president Sánchez o algun altre participant a la reunió les seves cartes a dirigents de la Unió Europea criticant l'actuació del govern espanyol? No. Ningú. Hi ha hagut un to constructiu. Penso que la situació és prou greu arreu com perquè això no vagi de retrets. Jo insisteixo, cap retret. Mirada endavant. Crec que aquestes són les mesures que necessitem. Altres comunitats autònomes també ho estan demanant. Posem-nos d'acord per fer-ho. Apel·lo a aquest acord de compromís de ciutadania. Perquè és això, és un acord que no només va de que les administracions públiques impulsin unes mesures determinades. Necessitem aquest acord de ciutadania, necessitem aquest acord dels empresaris, dels treballadors, dels sindicats, dels autònoms, del tercer sector. És important apel·lar, si em permeteu, al conjunt de la societat. No serveix de res que avui ens hàgim quedat a casa si demà milers de treballadors surten per haver de treballar. Per tant, actuem amb sentit comú, com han fet altres països, sapiguem que ara, amb aquesta tranquil·litat de poder-nos quedar a casa, si s'apliquen aquestes mesures, podrem tenir el temps suficient perquè necessitem guanyar temps, perquè el nostre sistema sanitari suporti la pressió que ara mateix li cau a sobre. Si tenim aquest temps, ens en sortirem, però necessitem fer-ho tot alhora. Malauradament és així, és així. Per tant, hem de triar vida o economia. Hem de triar-ho. I és molt difícil, i és molt complicat, i el futur és molt incert. Però si prioritzem la vida i la salut de les persones, doncs llavors segur que orientarem les decisions cap aquí. I això és el que estem demanant. I ens ho autodemanem. I acceptem totes les crítiques del que no hàgim pogut haver fet bé. Però també demano la responsabilitat que en aquests moments té cadascú de nosaltres. No del president de la Generalitat, no de qualsevol ciutadà i ciutadana de Catalunya. Apel·lo a la responsabilitat de cada un de nosaltres en aquests moments.